A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Deltebre ja treballa amb una nova edició de Delta Fira i Mescla, la mostra de cuina, paisatge i turisme. Serà del 19 al 21 de maig al Parc Fluvial i al Passeig del Riu. Una de les novetats serà l'increment de les activitats a l'Ebre, amb més rutes de tas, de vins i de tapes. Passaran de 2 a 9. Aquest any, a banda de consolidar el que és una fira gastronòmica de primera línia, el que també volem és obrir-nos de forma exponencial a el que és el nostre riu. Per tant, aquests tastos al nostre riu, aquestes degustacions al nostre riu, dintre del riu, en puguem gaudir del millor entorn i paisatge, han d'acabar complementant el que és Mescla, el que és la Fira Gastronòmica de Turisme i de Paisatge. L'Ajuntament també ha presentat el cartell d'esta nova edició, un mosaic d'experiències amb imatges representatives del certamen. Tot plegat evoca una espècie de grid d'Instagram que transmet l'essència del que vol ser aquesta experiència, tot un revolt de textures en diferents experiències, en colors, en sensacions i sabors que ens apropen al Delta de l'Ebre, a la nostra essència, al Delta de l'Ebre, al nostre territori i al nostre municipi. I tot això, tot una mescla d'aquests sentiments que no et deixa indiferent. Una de les altres novetats d'enguany és que Nomen serà el patrocinador de Mescla i aportarà, entre d'altres, l'arròs que cuinaran els restauradors durant les demostracions. El que voldríem fer des de Nomen és aportar l'ajut i el valor a aquesta fira que cada any, pel que estem veient tots, està creixent d'una manera exponencial, i Nomen el que vol aportar aquí és un fet de portar gastronomia, show cookings i col·laborar en aquest territori tan estimat per tots nosaltres com és Deltebre. En les pròximes setmanes, Deltebre donarà a conèixer més detalls de la mostra.